Els hospitals catalans agrupats a la xarxa pública XUP hauran de recórrer a les pòlisses de crèdit que tenen contractades amb les entitats financeres per fer front als seus pagaments. L'Hospital Sant Bernabé de Berga prioritzarà el pagament de les nòmines del mes de juliol i deixarà sense abonar el pagament de la Seguretat Social i dels proveïdors. La decisió està motivada perquè CatSalut no té prou diners per poder fer efectives les quantitats estipulades per la prestació del servei. Davant d'aquesta situació, la gerència de l'hospital vol garantir el pagament de les nòmines per sobre de la dels proveïdors. Aquesta situació ve generada després que CatSalut, l'organisme que gestiona la sanitat pública catalana, hagi anunciat que no pot fer front al pagament del mes de juliol i que puja a uns 345 milions d'euros a tot Catalunya. CatSalut ara ja estava pagant als hospitals concertats factures a 90 dies, quan hauria de pagar-les a 45, segons estipula la Llei de Contractes del Sector Públic. Actualment, la Generalitat estaria treballant per evitar que quatre hospitals arribin al col·lapse. Tot i que no s'ha donat noms, un dels hospitals que estaria en pitjor situació seria el de Berga, que ja hauria consumit la major part de la pòlissa de crèdit i la direcció estaria negociant altres alternatives per poder superar la situació. L'hospital forma part de la xarxa hospitalària d'utilització pública i ofereix atenció mèdica especialitzada a la població de la comarca del Berguedà, donant feina a unes 300 persones. També és l'empresa més gran de la comarca en nombre de treballadors.